Hola, què tal? Molt bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a una nova entrevista a través de les nostres xarxes socials, a través dels 40, com cada tarda que estem acompanyant des del principi d'aquest confinament. I estem molt contents perquè avui parlarem amb una formació, un duet que arriben des d'Alacant, que segurament ja ho heu escoltat per la ràdio, i que doncs, tenen obsessió que els hi preguntarem pels diners, en aquest cas pels dòlars, per la moneda nord-americana. Jo crec que en el moment que s'hi connectin parlarem amb ells i els hi preguntarem doncs, totes aquestes coses no? que ens sorgeixen. A veure que no em caigui el tinglado que tinc aquí muntat. Aquí els tenim. Anem a convidar-los. Molt bé. Doncs, i ara doncs, partirem aquesta pantalla per la meitat i connectarem amb els Viena. A veure si no ens falla això avui. Sembla que li costa una mica, eh? A veure, tornem a provar. Què ha passat aquí? Així. Què em diu? Ah. Per favor, coses del directe, que passen sempre. Bé, ara sí, eh? Ara sí que partim la pantalla per la meitat i tenim amb nosaltres els Viena. Estem desconnectats. Estem fora, estem fora. Què tal, nois? Com esteu? Molt bé. Molt bé. Sí? Confinats? Bueno, ara ja menys. Com heu viscut això? Hòstia, però que no sé. Com heu viscut això? Ah, pues bé, cadascú vens a casa. Al principi no estava tan mal, però després sí que s'ha de fer pesar. Sobretot quan estàs tancat 24-7 i 24-7 i 24-7. Que no és dues setmanes o tres setmanes. Estàveu sols per això? Bueno, jo estava en família. Bueno, tu també. Sí, estàvem en la família. Todos juntos, reunidos. Fantàstic. Això segur, es porta molt millor, eh? Quan tens algú. Com a mínim amb qui xerrar. Això està claríssim. Escolta, Pau, Artur, ens heu d'explicar una cosa. La primera, ja, és que és una cosa que a mi em té molt encuriosit, és què passa amb aquesta obsessió amb els dòlars? Que és el que ens falta. Cada vegada és que volem guanyar-los. A veure, vau treure un EP, no?, que tenia 5 cançons. On dèieu que havíeu trobat un pis per llogar? L'heu llogat al final? En el confinament, al final, hem tingut que anar cada una a la cara i el pis, ahí està. Però bueno, anirem, eh? Anirem. I anireu. Llavors, dins d'aquest disc, d'aquest petit EP, vau publicar el primer senzill que va sonar pels 40 per tota Catalunya i també per Andorra, que es deia Per un grapat de dòlars. Cert? Mm-hmm. Sí, correcte. Correcte. I resulta que ahir vam estrenar, ho dic bé, ahir? Sí, exactament. Ahir vam estrenar la segona part d'aquesta història, que seria per uns quants dòlars de més. Correcte. Sí. Però és que ja va anunciar que hi ha trilogia, és a dir, que hi ha una tercera part d'això. A veure, no està feta, eh? No està feta, però... Claro, però volien seguir la correspondència amb les pel·lícules, amb la trilogia del dòlar, no?, el western. Aleshores... Conceptualment, ens falta una. Ara la tercera, que se suposa que és el bueno, el feo i el malo, a veure com ho fem. Ho heu de colar d'alguna manera, això està clar. Claro, d'alguna forma entrarà. Però, vamos, els tres els tenim segur. Què és el que teniu en ment ara aquests dies? Perquè suposo que ho dedico molt de temps per pensar, per reflexionar i tot plegat. És a dir, ara mateix, en què us voleu focalitzar? Pues... En estos momentos, yo porté 3 o 4 días nervioso por el videoclip, que no es un videoclip, que es un lyrics, ¿no? Y cridan, envían emails, tal, no sé qué. Yo creo que hoy ha sigut en plan de relax y ya vendrá la semana que ve, comenzaré una otra vez a manejar bills y a intentar tornar la normalitat, per dir-ho d'alguna forma. Heu aprofitat per això per començar a escriure cançons noves o...? Ja les teníem fetes. Però no, preguntava si heu aprofitat... No dic que les que siguin les que han de venir, sinó que si heu aprofitat aquests dies per escriure més. És que fins i tot les que tenien que venir ja estaven fetes i ja no quedava res més per dir. Aleshores m'ho ha fotut. Ha sigut dies de... Vinga, anem a compondre tant. Sé que ja era com... Vinga, mañana. Us heu dedicat més a fer TikToks o no? Que va, encara no agarra, quan agarra jo el TikTok, mare de Déu. Que es prepari. Ese dia el reventem ja.
Escolta'm una cosa, sou conscients de que heu sigut com una mena de bafarada d'aire fresc a la música cantada en català, en valencià, en aquest cas, que feia falta algú com vosaltres, en aquest cas? En sou conscients? Ho heu notat? Jo, a veure, és que, saps què ha passat? Que des que va sortir el EP, sí, que tot va ser com molt ràpid, no? De moment va sortir l'EP i tal, ja teníem els dos singles d'abans i vam, teníem ja tres concerts, bueno, teníem tres concerts que vam fer i teníem més. Sí. I era com, bueno, ens centramos en que ara anem a portar aquestes cançons de l'EP al directe. I no érem, o sea, no tastàvem la realitat. Però clar, quan de moment ha caigut el confinament, la desaparició de tot, jo, per exemple, sí que soc més conscient de dir, hòstia, que matos que som. De poble, que érem amics de sempre, de, bueno, anem a fer cançonetes, anem a tal, i m'ho passem de puta mare, o sigui, que no hi ha darrere un esforç, o sigui, que sí que n'hi ha, però no és un esforç fet a posta, sinó que és voluntari, perquè ho fem i ho disfrutem moltíssim. I, claro, veus la reproducció que has tingut d'així en les ràdios, d'així les notes de premsa i tal, i la gent que te diu, tio, és que està guai. O sigui, jo crec que, això ho hem parlat moltes voltes, els nostres col·legues eren el top, perquè els nostres col·legues de tres projectes era com, està, una, què, i este era com, hòstia, me mola. I era com, vale, el reto conseguido. Home, és un gran què, no? Si la gent que teniu al voltant i que sou més de confiança us dona el vistiplau. Sí. Clar, va, però això, això és el més crític. Això també és un arma de doble tall. No, perquè és com quan ta mare te diu que eres el més guapo del món. Al final... Jo m'ho crec, jo m'ho crec. Home, vull dir, una mica sou, però clar, si no, malament. Sí, bueno, sí. Això sí. Faltaria més. Escolta'm una cosa. Ara, els plans que teniu properament de futur, quins són? Seguir gravant i poder ja iniciar a tocar, que és el que volem, ja. És que tenim una ganes de tocar que no me l'aguantem. Això sobretot. O sigui, iniciar a tocar, perquè, clar, fas tres concerts, comences un poquet el rodatge, perquè és que són tres concerts, o sigui, no n'hi ha més. No n'hi ha protoconcerts de els col·legues a veure com ells, no. Que el primer, segon i tercer, i és com, joder, m'he quedat en els ganes de continuar rodant tot això que havíem preparat, de veure si funcionava, de veure si no funcionava, de traure ahí un poquet de la xitxa de tot el que tenien de sis cançonetes eixes. Però bueno, ara que en tenim més, pues més. Més, una. Bueno, les que vendran. Vull, bàsicament, esteu que us toqueu a sobre, no? Directament. Teniu moltes ganes de començar a presentar aquestes cançons i les noves, sí, que han de venir. Sí, perquè és el... A veure, fer les cançons i després tocar-les és el millor. Tia, és el millor de tot. Aleshores, ara és com una promo constant per xarxes. Continuar a gravar, no? Si no es materialitzarà. I sí que crema un poquet, però bueno, se farà. Però bueno, ho porteu bé pel que veig, eh? Sí. Mantenint. A més, bueno, detecto, arrel del que us preguntava abans de la trilogia, detecto que a més sou molt cinèfils. Sí, realment sí. El que passa és que tot el món, almenys a mi m'han preguntat tal, però la trilogia que heu fet és perquè us agrada molt el cine western, tal, no sé què, i jo, home, les pel·lícules que he vist, però tampoc és que siga. Home, és que en Canal 9, abans que estava a Canal 9, totes les vesprades eren western. I tenen a veure que, bueno, encara era allà. Això era un espectacle. Escolta'm, està molt bé, perquè d'aquí s'agafa molta cultura cinèfila, creu-me. Sí. Llavors suposo que ho aprofitar per veure alguna pel·lícula, no? En aquests tres mesos? Hombre, moltes. Demasiades, penso jo. Digue'm una pel·lícula cadascú que em recomanaríeu que veiés. Fuà. Hòstia. Clar, que siga bona o que siga de les que diu. Mare meva, què he fet? Que us hagi agradat i que digueu, aquesta l'has de veure. Jo te recomano la de Dirt. De Dirt. T'anava a dir jo també, tio. De Dirt. El documental, la pel·li documental que n'hi ha de moto de Motley Crue en Netflix. Jo soc fanàtic. Aquesta pel·li, és que són... O sigui, és que és brutal. Està xulíssim, brutal. Jo me l'apunto. Aquesta pel·lícula... Sí, és brutal, eh? I la sèrie de Luis Miguel. La sèrie de Luis Miguel, és veritat. I la, perdona, l'anterior? La sèrie de Luis Miguel l'han apuntat? No.
Vale, pues ahí se apunta. Me la apunto ahora. Sí. Y además la segunda temporada creo que no faltará Moleque Isca. L'any que ve. Ah, me cago en la mar. Això fa molta ràbia, perdoneu, però això fa molta ràbia, perquè dius, tu comences a mirar i dius, ara m'has d'esperar un any per veure una altra vegada. I además, Isa, quan la vegues diràs, me cago en la mar. Ostres, pues m'apunto les dues i tant que sí. Home, faltaria més. Sou de fer esport o no? Jo sí. Sí? Jo sí. El meu cos... està bé com està. Jo ara, després del confinament, la veritat és que vaig tenir una mentalitat de super running, de guau, van a deixar-me així, vaig a córrer tot el que puc i més. Vaig durar 2 minuts fins que vaig dir, hòstia, 50 dies sense fer por, la mare que va, tio. I a partir d'ahí, poquet a poquet. Però bueno, jo... mi cuerpo se mantiene. Però s'ha notat, no sé què és veritat, es notava moltíssim, eh? Els primers dies, quan sorties a fer esport o el que sigui, era com, què ha passat a la meva vida? Sí, sí. A més, jo vaig tenir la, com se diu, la fòbia a la gent. Sí. Que era com, anaves pel carrer i llevaves la mascareta, tal, no sé què, i era com, vale, vaig a creuar amb este, vaig a calcular exactament si puc creuar per aquí, però clar, creuar per allí, de moment venia un altre i era com, vale, m'estic abobiant, guardeu, pareu-vos, que vaig jo. Perquè al final era allà un poquet tumultuoso. Total. Escolta'm, digue'm un escenari on us agradaria tocar a partir del moment que us diguin, vale, podeu començar a fer concerts. Ens va quedar un pendent que es va, no sé si s'ha ajornat o s'ha cancel·lat, està en l'aire, que és en el teatre, en el Micalet. Sí, de València. De València. I és en fer molta il·lusió perquè era la nostra presentació en València. Sí, és veritat. Però per demanar el Palau de la Música de Barcelona. Home, clar, aquí estem per fer la carta als Reis, eh? Vull dir que... Un Wembley rotllo Muse o Rolly. M'agrada. Vamos, i m'ha tocat que sí, ala! S'ha d'apuntar fort i a la bo faltaria bé, com a mínim que et diguin que no, saps? Després ja... Claro, m'agrada. Però sí, escolta'm, si hi ha algú de management que us està mirant, que vagi apuntant, que vagi prenent nota. Que vagi apuntant. Hòstia, seria guapo, eh? Escolta'm, i una col·laboració que dieu, és que seria el meu somni poder fer qualsevol projecte, cançó, més igual, amb aquest artista. Tio. A veure, jo... A veure, dilo. Amb Lluís Miguel seria el nostre somni. És que és... O sea, Lluís Miguel seria el nostre somni, però... Jo crec que una... És que la faríem en castellà si fa falta, o en mexicà, jo que sé, clavaríem de tot. Ranchera, lo que huiguera. O sea, si... I xin de mariachi, però, o sea... Seria brutal. Ostres, això és un exercici. Hauríeu de provar un dia. Com sonaria una cançó vostra versió mariachi, eh? Pues, no, mariachi no, pero van a tener una época de rollo, vamos a experimentar, rollo Beatles en los años 60, ¿sí? Y yo era muy partidario de un sitar, pero ahí tal, no sé qué, y te cabeceaban en mí, pero yo mantengo mi fuerza de que un sitar cabe en alguna vez. Déu-n'hi-do, home, vull dir, la gràcia de tot plegat és això, no? I només aquests dies, saps? Que pots jugar una miqueta amb aquestes coses. Sí, sí. Regalar-nos cosetes així és molt guai. Faltaria més. Nois, sabeu que estem fent una ronda de preguntes. Cada tarda tenim un convidat que rep una pregunta del convidat anterior. I nosaltres ahir vam tenir Alberto Romero. Hòstia, sí! M'ha tocat! Vamos! Berto, si volem... I us va deixar una pregunta per vosaltres. A veure, la pregunta que me l'han xivat ara per aquí deia que si teniu por que a la llarga podeu tenir un conflicte d'interessos amb el nom d'una cadena d'entrepans molt coneguda, sobretot aquí a Catalunya, bastant important. Jo crec que no, al contrari. Si arriben els de Viena, els restaurants, li diem... De fusión. Fusión. Claro. Bocadillo y CD, para ti. Música en directo ahí. No sé. Realmente, Murato, entonces restaurados, ¿sabes? Y da carra, y toda la peña y hostia, qué boni, tío. Seria interessant. Jo ho veig, és a dir, com a tàndem, vull dir, mala idea no és, eh? Vull dir, tens música en directe i tens l'entrepà. Claro, i ala.
Y continúa. Y después si te mueres y volvemos en directo de Veritat, pues ya será un buen play y ya, claro, fliparán de todo. Patrocinada por la marca. Claro, ¿eh? Plena, hombre, yo creo que aún un buen play os dirían que sí, ¿eh? Hombre, claro. A mí me decían, además, en volta de tirar espuma y confeti, tiré un bocadillo. O sea, el chichón. No, i ara sí que és veritat que va fer una segona part d'aquesta pregunta, i és que si realment considereu, vull dir, seriosament, que si en algun moment el grup comença a créixer molt a nivell de popularitat, si creieu que pot arribar a crear un conflicte d'interessos. Vull dir, un conflicte, en aquest cas, publicitari i enganyosa. No ho sé. No m'ho hem plantejat. Realment, jo, quan vam treure Tourmalet, el primer single, me vaig enterar que n'hi havia una cadena que se deia Viena. Perquè per així per a la Can, bueno, no sé si hi ha allà, però jo no he vist. I me'l van enviar a tal, no sé què, Viena, no sé què. I jo dic, hòstia, això que collons. I ja vaig informar i vaig veure. Jo crec que el dia que toqueu a Catalunya heu de sortir a l'escenari vestits com van els treballadors de Viena. O anar colant CDs, anar al restaurant i anar colant CDs. Es que llega súper tal. A ver, encuentra el CD y la peña manando fotos. Reto perdido. Pues yo voy a divertir, la verdad es que sí. Bé, per cert, ara sí que arriba el vostre moment i és el que heu de fer una pregunta al proper convidat que tindrem la setmana vinent. Qui és el proper convidat? La propera convidada crec que es diu... A veure si ho trobo. M'ho has agafat una mica que no m'esperava la pregunta. És l'Àgata... Àgata... No me'n recordo el nom ara mateix. Àgata la Galleta. Però és músic, és actriu, és... És influencer. Hòstia, com ara altres. Exacte. No ho sé, ets ostres. No ho sé. O sigui, jo penso que la pregunta per un influencer que molaria seria realment totes les hores que invertixes en l'Instagram tenen la rentabilitat que aparenta en plan de seriós, de publicitat i tot això. O sigui, es pregunta ja, més que tal, és personal per saber-ho. Doncs algun dia llega a Viena, marca de bolivio, i me pregunto. Per saber com ho venà, no? No, però sempre m'ha cridat l'atenció en plan de, hòstia, se tiren molt de temps amb el mòbil, o sigui, des que s'alcen fins que se llitgen, i inclús després, o si estan fent alguna mogua, tenen que fer alguna publicitat. I sempre m'ha paregut que és 24-7, estan informant, estan ficant coses, i a mi, que jo, de vegades, me desespere, i faig ahí històries a molt de pa, i tinc la metralleta, vient a parir la metralleta, 60 històries de molt, però és que ja me desespera. Boníssim. Doncs escolta'm, dilluns li preguntem, la setmana vinent li preguntem i a veure què ens diu. Estigueu alerta perquè us respondrà la pregunta. Artur, Pau, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres aquesta tarda a través del nostre Instagram, que és un plaer, que tenim moltes ganes de seguir escoltant-vos i que tenim ganes de rebre-us a la ràdio, que vingueu un dia, com a mínim, i conèixer-nos en persona, que ens ha faltat això, ens ha faltat això. Sí, vaja, és veritat. Moltes gràcies a vosaltres per tot. A vosaltres, un dia més. Per tot plegat. Molta sort i ens veiem molt aviat. Igualment. Adéu. Adéu-siau.